Facts, preguntes freqüents. Interpretació de gràfiques. En les gràfiques de moviment rectilini uniforme solem representar el temps en l'eix X, tot i que el podem representar també en l'eix Y. Què vol dir la X? Vol dir l'espai en metres, sistema internacional. Què vol dir V baixa? Doncs la velocitat. Com podeu observar, en aquesta gràfica l'espai va augmentant de forma constant davant el temps, ja que és un moviment rectilini uniforme. En aquesta gràfica, com podeu observar, la velocitat és constant davant del temps, 0,75 metres per segon, ja que és un moviment rectilini uniforme, velocitat constant, i l'espai va augmentant a mesura que avança el temps.